Llibre dels Salms. Capítol 97, versos de l'1 al 12. El Senyor és rei. La terra ho celebra, se n'alegren totes les illes. Foscor i nuvolades vetllen entorn d'ell. Dret i justícia sostenen el seu tron. Davant d'ell avança un foc i abrusa els enemics tot al voltant. Els seus llamps enlluernen tot el món i la terra en veure-ho s'estremeix. Es fonen com cera les muntanyes davant el Senyor, davant el sobirà de tota la terra. El cel proclama la seva justícia i tots els pobles contemplen la seva glòria. Queden avergonyits tots els idòlatres que es glorien de divinitats que no són res. Tots els déus es prosternen davant d'ell. Sió se n'alegra en sentir-ho. Estan de festa les viles de Judà i celebren, Senyor, els teus determinis. Perquè tu ets el Senyor, l'Altíssim sobre tota la terra. Ets excels per damunt de tots els déus. Els que estimen el Senyor detesten el mal. Ell guarda la vida dels fidels, els allibera de les mans dels injustos. La llum apunta per al just i l'alegria per als rectes de cor. Justos, celebreu el Senyor. Enaltiu-lo, recordant que ell és sant.